Bon dia i benvinguts a la tercera edició de l'Infoespuni. Ahir, el grup parlamentari de Junts pel Sí va trencar el pacte amb el PSC. Els motius que els van donar a trencar aquest pacte van ser les hipotètiques amenaces rebudes pel grup parlamentari socialista. Tanmateix, el grup de Junts pel Sí no va donar ninguna declaració i va eludir algunes preguntes dels periodistes. De les negociacions que teníem amb nosaltres al llarg del transcurs de la comissió. D'altra banda, el govern va fer públic el projecte de llei d'ordenació sobre la intel·ligència artificial i la robòtica que es debatirà aquesta tarda en el ple del Parlament. Per últim, van tenir lloc a les diferents comissions les ponències del doctor Jordi Matas, del doctor Eduardo Rojo i del doctor Bordiú. Comencem. El flamant govern de la Generalitat ha iniciat la legislatura amb un projecte de llei d'allò més polèmic. Fins i tot ha generat que es trenqui el pacte parlamentari que tenia amb el grup socialista. Ahir al migdia, el conseller de Justícia, Oriol Navarro, va presentar a l'Auditori del Parlament el projecte de llei d'ordenació de les aplicacions socials de la intel·ligència artificial i de la robòtica. Navarro va explicar l'essència d'aquesta llei. Es tracta de cedir la mà d'obra als robots i d'usar la intel·ligència artificial com a font de riquesa. Una possible solució seria intentar aturar aquest procés prohibint aquestes noves tecnologies. Seria una sortida al més pur estil del luddisme anglès. Tenim un problema amb les màquines, així que les destruïm. Però això seria posar-nos una bena als ulls. També ha destacat les possibles problemàtiques que se'n podrien derivar. El conseller va apuntar que caldria actuar amb fermesa i decisió per tal que la tecnologia no esdevingui un perill i, en canvi, sigui un avantatge per a la societat. L'objectiu del govern és potenciar la robotització, però creant un sistema de taxes impositives perquè els beneficis retornin a la societat. A la comissió, la llei va provocar tensions en la coalició parlamentària que van acabar per trencar el pacte d'estabilitat de Junts pel Sí i el PSC. Junts pel Sí van retreure als socialistes que no estava complint el pacte que havien signat, que s'estipulava una cooperació constant entre els dos grups. Sí, nosaltres havíem acordat com una insistència del Partit Socialista, que en el treball a les comissions, en aquest cas la Comissió de Justícia, seria un soci permanent de diàleg i de negociació. Si ells no volen dialogar, no volen negociar i no volen tancar el treball parlamentari entre la comissió, perquè nosaltres no puc que ells mateixos van incorporar el pacte. En canvi, el grup parlamentari socialista considera que és Junts pel Sí qui ha incomplert el pacte. En el punt 7 del nostre pacte constava que havien de ser nosaltres els socis preferents en totes les comissions i a la Comissió de Justícia no han sigut capaços de fer-ho, sense tenir una mínima toma de contacte amb nosaltres. Per tant, totes dues formacions donen per trencat l'acord. Al llarg del dia es van realitzar diferents ponències a les diferents comissions. La primera d'elles va ser a càrrec del doctor Jordi Matas en l'àmbit de coneixement i recerca universitària. La següent va ser a càrrec del doctor Eduardo Rojo en el tema de treball i grups parlamentaris i una última a càrrec del doctor Pierre Bourdieu en justícia. Fins a quin punt els humans i els robots són tan semblants com ens pensem? Aquesta i moltes d'altres són algunes de les reflexions que van fer els ponents de la Comissió de Justícia. Els membres de la comissió es van reunir ahir al Parlament per parlar d'aspectes relacionats amb el disseny i l'ús de robots. A l'acte hi van intervenir el professor de Dret i Ciència Política de la UOC, David Martínez, i Pierre Bourdieu, enginyer expert en robòtica. Els seus discursos es van centrar principalment en qui són els responsables de les accions dels robots. És una qüestió no tan tecnològica com de política, de model també de societat justa. Tenir clar quin és el model de societat, el tema de la renda bàsica, doncs pot tenir un impacte molt important. A darrera hora del dia, el grup parlamentari Ciutadans es va reunir amb els seus representants de l'Espuni. Aquests els van respondre preguntes i els van donar consells sobre la dinàmica parlamentària real. Avui, el conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, ha atès als mitjans de comunicació de l'Espuni. El conseller va ser un dels impulsors de l'activitat mentre va ser membre de la massa del Parlament. L'agenda política d'avui ha començat fa uns minuts amb la reunió de les diferents comissions, on es duen a terme les apel·lacions i es prepara el debat que tindrà lloc per la tarda. Posteriorment, a les 12, els membres de la mesa i la Junta de Portaveus debatran els temes que els ocupen. Acte seguit, s'afegirà el doctor Joan Ridao, lletrat del Parlament. A mitja tarda es reuniran els grups parlamentaris que conformen el govern. Per acabar el dia, a les 4, els il·lustres diputats tindran una sessió de control, on es presentaran interpel·lacions i esmenes. També es realitzarà el debat a la totalitat. Fins aquí l'Infoespuni d'avui. Demà tornarem amb tota la informació sobre la sessió de control que es durà a terme avui.